Dèiem, teníem previst avui també fer balanç de la manifestació de dissabte que demanava la llibertat dels presos polítics i dels exiliats. Desenes de milers de persones es van manifestar, ho van fer a Barcelona, i era una marxa que va acabar, a més, amb l'ocupació de la presó Model durant unes hores. Mentrestant, el mapa polític de l'independentisme s'està redefinint amb la presentació justament avui de la Crida Nacional, el nou moviment de Puigdemont i les propostes de candidatures unitàries també per les municipals. Volem parlar-ne de tot això amb Elisenda Paluzie. Elisenda, bon dia i bona hora. Bon dia. D'entrada, preguntar-li si estan satisfets amb la resposta d'aquestes desenes de milers de persones que van acudir a la manifestació de dissabte. Sí, molt satisfets. La veritat és que no era el millor dia per organitzar una manifestació un dissabte del mes de juliol, amb els mundials, amb la calor que feia, i a més amb una convocatòria amb molt poc marge. La vam convocar en una setmana i mitja i realment la gent, doncs, com sempre, respon i mostra que la mobilització és sòlida i constant. Senyora Paluzie, dèiem que la mobilització va acabar a dins la Model, de bona part de la presó Model, que ara és un museu, de bona part dels manifestants. No sé si l'ANC coneixia aquesta acció dels CDRs i si li va semblar una bona iniciativa. No la coneixíem, ho vam saber, de fet ho vaig saber quan vaig arribar cap a la capçalera de manifestació, que m'ho va comentar algú, que els CDRs havien fet aquesta convocatòria. De fet, l'havien fet una mica com a sorpresa, no havien vist res a xarxes, i em va semblar que era una altra de les iniciatives de denúncia de la situació i de reclamació de la llibertat dels presos, de fi de la repressió política i també de demanda de materialització de la república. De fet, els vaig anar a veure. Quan es va acabar la manifestació vaig anar un moment a la Model a visitar-los. En aquest sentit, Elisenda... I em va semblar que era un... Sí, perdó. No, deia que en aquest sentit, Elisenda Paluzie, el lema de la manifestació era molt clar. Estem pendents de quina és la decisió del Tribunal Suprem, del jutge Llarena en particular, a l'hora de decidir què fa amb la decisió del Tribunal Alemany. I aquests dies s'ha escrit molt sobre la possibilitat d'un canvi de criteri de la Fiscalia General de l'Estat si finalment el magistrat Llarena opta per acceptar aquesta extradició de Carles Puigdemont només per al delicte de malversació. A parer seu, Elisenda Paluzie, què és el que hauria de passar? Ja ho sé, perquè és el lema de la manifestació. Però amb la realitat que hi ha, creu que realment si Carles Puigdemont és portat cap a Espanya només acusat de malversació, això faria imprescindible o podria facilitar un canvi de criteri de la Fiscalia respecte a la resta d'acusats que estan a la presó? A veure, fer prediccions és una mica agosarat, perquè totalment. Hem vist, doncs, que aquesta fiscalia i aquesta jutge, doncs, no han seguit cap mena de criteri de justícia, i que això és un procés absolutament polític, un judici absolutament polític i que té un objectiu polític, que és acabar amb el moviment independentista. Per tant, és molt agosarat fer prediccions del que decidirà avui el jutge, no? Si retira l'euroordre, em sembla lamentable. Vull dir, demostrarà que li importa molt poc els principis que regeixen els acords entre estats europeus en què es reconeixen mútuament les justícies, que és el principi i el fonament de quan van establir aquesta euroordre. Elisenda Paluzie, abans... I si accepta l'extradició per malversació, doncs no se sostindrà de cap de les maneres, però de cap de les... en qualsevol dels casos no se sostindria de cap de les maneres que continuïn en presó preventiva i que continuïn les acusacions de rebel·lió, un delicte que no existeix, que està inventat. Abans de la diada de l'11 de setembre, tant l'Assemblea com també les altres entitats preveuen alguna altra mobilització? A veure, entendrem de... Sabeu que ara estem en una època que estem fent mobilitzacions de manera molt constant, hi ha moltes concentracions, hi ha sopars de solidaritat amb els presos arreu del país. A curt termini, el primer que hi haurà serà una concentració a l'arribada del trasllat de la Carme Forcadell a la presó de Tarragona, el divendres al vespre. Després, el 28 de juliol, també hi ha un acte que organitzen les territorials de l'Empordà de l'Assemblea, juntament amb una associació que han creat els Amics del Jordi Sánchez, que és un concert homenatge i de solidaritat amb Jordi Sánchez i la resta dels presos.
a Palafrugell, i després l'Assemblea té una campanya d'estiu que està basada en l'eix de la República Catalana. Es van organitzant xerrades i es van fent activitats en els diferents àmbits. Per exemple, un dels àmbits en els que centrem les xerrades és el de la justícia, amb juristes, en què expliquen doncs, la vulneració de drets fonamentals que s'està produint i quin seria l'objectiu en l'àmbit de drets i llibertats de la República Catalana. A Elisenda Pelosí, hi ha una certa polèmica sobre la convocatòria de manifestació de la Diada i voldria saber quina sensació en tenen a l'Assemblea. No? Es diu que hi ha cansament i que aquest any la resposta ciutadana podria ser menor que en edicions anteriors. Temen una desmobilització vostès per l'11 de setembre aquest any? No ho crec, però no ho crec. Això ha passat sempre molts estius, no? Hi ha moltíssimes les mobilitzacions de l'11 de setembre. Crec que si comuniquem bé l'eix central d'aquesta manifestació, que és tornar a posar sobre la taula l'objectiu polític, que és el de la independència, el de fer efectiva la República Catalana, l'objectiu que el moviment independentista encara no ha assolit, malgrat que ha fet passos endavant importants, i malgrat que està en un context molt difícil com és el de la repressió política, tornar a posar sobre la taula l'objectiu polític de la independència crec que farà que les bases independentistes es mobilitzin l'11 de setembre. Pel que fa al lideratge polític de tot plegat i a com s'articula políticament, avui es presenta a l'Ateneu Barcelonès sí. Aquest moviment Crida Nacional, impulsat per Carles Puigdemont, també pel president Quim Torra, per Jordi Sánchez. Li vull demanar si vostè hi anirà i què li sembla si aquesta nova formació, que encara no està clar què serà, si un partit, si una plataforma, si una aliança de partits, unirà l'independentisme o també el podria atomitzar més? A veure, tinc la informació que tenen tots. Vaig rebre la invitació ahir al vespre. I anirà algú de l'Assemblea. Jo ja tenia un compromís aquest vespre i segurament no el podré anul·lar. Però hi haurà alguna representació a l'Assemblea per escoltar a veure quin és aquest projecte i què expliquen. En qualsevol cas, doncs, ens esperem a sentir-ho per valorar i també entenem que en l'àmbit polític, en l'àmbit dels partits polítics, doncs, hi ha recomposicions dels espais, hi ha moviments i és lògic, no? Després d'una commoció com la que va representar tot el que va passar a l'octubre i la repressió política posterior i com han anat reaccionant els diferents actors polítics, doncs és lògic que hi hagi recomposicions en l'espai polític. En tot cas, l'Assemblea, Elisenda Pelosí, és partidària de candidatures de l'independentisme unitàries en les següents conteses electorals que puguin venir, començant per les municipals? A les municipals, el secretariat de l'Assemblea, la resolució que ha aprovat va en aquesta línia, però no és tan senzilla com dir que defensem candidatures unitàries arreu. De fet, el que defensem són primàries republicanes a les ciutats de més de 25.000 habitants on no estigui garantida l'alcaldia independentista o no hi hagi una candidatura ad hoc que asseguri doncs, que l'alcaldia no va a mans unionistes. I per la determinació de quines seran les ciutats doncs, en què sí que s'impulsarien aquestes primàries republicanes, doncs, tindrà un paper la territorial de l'Assemblea d'aquella ciutat, conjuntament amb el secretariat nacional. Tot això, si els socis i les sòcies de l'Assemblea ratifiquen aquesta proposta en una consulta als socis que farem del 22 al 25 de juliol. Elisenda Pelosí, aquest cap de setmana el president de Societat Civil Catalana ha tornat a demanar tant a Òmnium com també a l'ANC una reunió per explorar vies per rebaixar la tensió a Catalunya. Els ha demanat públicament més d'un cop ja aquesta trobada i deia ahir que sempre troba el silenci per resposta. A vostès els hi consta aquesta petició també de manera privada? No. Com l'altra vegada. Ens assabentem per la premsa, que ens demanen una reunió, pregunto jo aquí a administració, heu rebut algun correu, perquè jo personalment no he rebut res, ni en el meu correu electrònic, ni en el meu telèfon, ni res. Demano a administració quan sento aquestes notícies, no? Dir que heu rebut alguna cosa i l'altra vegada no havíem rebut res ni vam rebre res en les setmanes que van seguir aquesta crida pública. De moment, aquest cop és el mateix. Per tant, no tenim per què respondre a invitacions que no s'han produït de manera formal. Però, en tot cas, si es produïssin?
No parlo d'hipòtesis, ja ho analitzaríem. Però una reunió... No s'ha donat el cas. De moment no s'ha donat el cas. Però és fàcil fer-se la idea de si es donés, senyora Pelosi. En aquest cas és una hipòtesi que és rebre un correu, aquest correu que vostè no ha rebut, de Societat Civil Catalana. Sí. Ho hauríem de discutir en el si dels òrgans de decisió interns que té l'Assemblea, perquè és evident que aquesta entitat té uns orígens i uns fundadors de caire feixista i tradicionalment l'Assemblea no li ha donat representativitat. Tampoc sabem quants socis tenen, hi ha tota una sèrie d'elements que fan que fins ara, pel moment, no s'ha... De totes maneres, fins ara no s'ha plantejat el cas. Elisenda Pelosi, ja ho analitzarem si arriba la invitació. D'acord. Gràcies per ser als matins, sobretot fent balanç d'aquesta manifestació, sobretot el cap de setmana a Barcelona. I bon dia. Gràcies i gràcies a vosaltres. Bon dia. En conversa amb Elisenda Pelosi, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, escoltada ja des d'aquí.